Doncs avui ens visita Josep Rull, secretari general en funcions de Convergència Democràtica de Catalunya. Moltíssimes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres. Comentem diferents aspectes de l'actualitat, però deixem començar per l'executiva d'ahir. Teníem la imatge ahir d'Antoni Duran i Lleida, sí, al costat del president Mas, també Jordi Pujol. El que ha transcendit d'aquesta executiva és que deia que Duran ho deia, que ahir la coalició treballa amb normalitat, amb plena normalitat. L'escoltem i ho comentem, Josep. Molt bé. Avui Convergència i Unió treballa amb normalitat, ho he dit per activa i per passiva en aquesta mateixa entrevista, i mentre ens sentim els dos que integrem Convergència i Unió, doncs integrats, i avui per avui ens hi sentim, la prova són les votacions i la prova són, en definitiva, el treball al Parlament català i al Parlament espanyol, a les Corts espanyoles, doncs no puc dir res més que treball amb normalitat en el si de la Federació. Normalitat, absoluta normalitat. Perdoni, però alguns no ens ho creiem del tot. No, i ahir l'executiva va ser molt, molt tranquil·la, i bàsicament el que vam voler subratllar són els elements d'estratègia conjunta de Convergència i Unió, i tenim molta feina per davant. Tenim una lluita, que és la nostra prioritat, la lluita bàsica contra la crisi econòmica, per generar llocs d'ocupació, per garantir elements bàsics de l'estat del benestar, i per altra banda aquest procés que és el més transcendent que pugui afrontar qualsevol nació, que és donar la veu al seu poble per poder decidir lliurement el futur. I per tant, d'ara fins a final d'any hem de presentar els pressupostos, els hem d'aprovar, hem d'acordar una data i una pregunta per poder consultar el poble de Catalunya. Imagina't quanta feina tenim i l'hem de fer conjuntament amb Convergència i Unió. I recuperar l'economia. I recuperar l'economia. És la primera opció. Estoy viendo las imágenes de la ejecutiva. Y cuando dicen que las mujeres son muy prácticas y vienen muy bien para las crisis, en esta ejecutiva no les va a ir muy bien. Porque veo dos entre todo un montón de señores, sí, ¿verdad? Hi ha molt poca senyora, Josep, aquí, és veritat. Tenim un problema greu de paritat i té tota la raó. Muy grave, tanto en cargos de gobierno como en la ejecutiva. N'hi ha més, però hi ha un problema de paritat. Doncs hem d'anar avançant i tenim uns estatuts que hem de ser capaços de complir-los amb molt més rigor i amb molta més contundència. A veure, treballaran per anar junts. Convergència defensa una candidatura unitària per les europees i Unió hi està en contra. Pot garantir que hi aniran junts? Nosaltres el que volem és aprofitar una situació tan excepcional l'any 2014 com poder votar, poder posar les urnes en un procés, diguem-ne, que justament està caracteritzat, per una banda, per impedir que es puguin posar les urnes. Per tant, no podem desaprofitar aquesta oportunitat, i més quan el destinatari de les properes eleccions europees serà la Unió Europea, serà el Consell d'Europa, serà el Consell Europeu, serà la Comissió Europea. I per tant, nosaltres continuarem treballant, insistint, i estem convençuts que convencerem altres partits polítics, convencerem Unió Democràtica, convencerem les altres formacions polítiques que estan pel dret a decidir. Com ho faran? No podem, doncs, parlant-hi. En aquests moments el que necessitem és posar molts arguments sobre la taula, fixar estratègies conjuntes i explicar un criteri que per nosaltres és fonamental. Davant de moments excepcionals, instruments excepcionals. Si estiguéssim en una situació normal, en un context normal, no faria falta plantejar una gran candidatura de país. Però en aquests moments, l'any 2014, que és l'any de la consulta, no podem desaprofitar unes eleccions europees per llançar un missatge clar, unívoc, precís, de dir aquest poble vol decidir i vol decidir. A veure, aixequen tots la mà de cop, amb aquesta última frase. A veure, primer Gonzalo, després l'Isabel. Jo seré molt sincer. A veure. Vosaltres no voleu anar sols perquè demostraria que perdeu. No, no. Això no. Que el que surten les enquestes, que és una davallada contínua de Convergència i Unió, doncs que continua. I per tant, és una magnífica estratègia per no demostrar que ja no som el primer, la primera coalició, primer partit de Catalunya, doncs intentem a veure si Esquerra, gran error d'Esquerra, s'hi agafa i va amb vosaltres. Perquè en aquest cas, Esquerra i Oriol Junqueras, una persona que em sembla molt llesta, té l'oportunitat de transformar a Esquerra en el principal partit de Catalunya. I això es pot visualitzar en les eleccions europees. Agafar i dir anem tots plegats, em sembla bé per amagar això, però crec que un partit com Esquerra no li aporta absolutament res. Això és una visió tàctica de les coses. La que tenen la majoria de polítics. No. Nosaltres, si volguéssim, diguem-ne, si ens ho plantegéssim en termes tàctics, en aquests moments, assumir el desgast que suposa governar el país, ho plantejaríem d'una manera diferent. I per tant, insisteixo, o ens creiem o no ens creiem de veritat aquest procés. Els que ens creiem de veritat aquest procés,
ens els creiem a fons, hem deixat de banda aquests tacticismes, aquesta idea que la prioritat és el partit en si mateix i ho posem al servei d'un procés. I per tant, insisteixo, aquestes no han de ser unes eleccions, i nosaltres ho plantegem en aquests termes, unes eleccions europees de coalició de partits polítics. Fixin-se que nosaltres el que hem defensat és que hi hagi una gran candidatura de país, de societat civil, en el qual els partits fem un pas lleugerament enrere. Aquesta és la idea bàsica. Insisteixo, en el moment que una de les amenaces més severes que es posen sobre aquest procés és el que diu García Margallo o el president Rajoy, que quedarem expulsats de la Unió Europea, que quedarem fora de l'euro, que quedarem pràcticament fora del sistema solar... Aquí el que es tracta, s'està expressant en aquests termes, aquí el que es tracta és de posar en valor la força de la democràcia. Escolta, i de dir que l'article 2 del Tractat de Lisboa planteja que la Unió Europea s'estructura d'acord amb els principis de la llibertat, de la democràcia i del respecte a la dignitat. Però la democràcia... Però aquesta la idea, volem votar, els catalans volem votar. Però la democràcia nosaltres... Dos cosas, solo uno. La democracia nosotros por ahora la llamamos democracia representativa y nos representan los partidos. Cuando usted habla de dejar paso a la sociedad civil, debe de ser porque los partidos no han sabido representarla adecuadamente. No, perquè els partits també hi serem, Els partits també hi serem, però no em refereixo que sigui una... Les eleccions europees són molt interessants perquè hi ha unes coalicions... Perquè no les damos suficient importància. No, perquè hi ha circunscripció única. Fixi-se que hi ha Convergència i Unió, el Partit Nacionalista Blasc, el Bloc Nacionalista Gallec... Es fan coalicions diferents. Nosaltres el que diem és no fem una suma de diversos partits en forma de coalició, sinó una gran plataforma del si volem decidir. Aquest és un missatge que ha de poder arribar a la comunitat internacional d'una manera molt nítida. ¿Y por qué alguien de izquierdas debería querer pactar con ustedes que han llevado una política de derechas que ha miserizado la población y hace un minuto hablábamos de niños con hambre? No, justament perquè és indecent que hi hagi nens amb gana a qualsevol racó del món, però Catalunya que genera prou recursos perquè la població no estigui patint com està patint, aquest element d'indecència que vostè apunta pues és superior. Però nosaltres estem convençuts, sí, justament perquè governem, acreditem que amb els instruments que tenim en aquests moments, els instruments d'una autonomia amb moltes limitacions, no podem servir bé la gent, no podem garantir l'estat del benestar. I per tant, què fem? Demanem un canvi d'instruments i per això reivindiquem l'estat propi. Per això reclamem la sobirania. ¿De verdad me está diciendo usted que los niños pasan hambre porque por culpa de España? Nosaltres estem fent tot el possible perquè els nens no passin gana. Tot el possible. I la prioritat que té el govern de la Generalitat de Catalunya, i ho veuran els propers pressupostos, és transferir el màxim de recursos per evitar que hi hagi cap nen a Catalunya que estigui desnutrit. Isabel, i de seguida entrem amb la pregunta d'aquesta consulta, Josep. Jo és que no tinc vocació tinc més vocació d'estratega que de gran analista, diguéssim. Necessitem, Llavors, la meva pregunta és, recordo amb el tema de les eleccions europees que el senyor Junqueras, que era un independent, historiador i escriptor, surt d'una candidatura europea i ara és el president d'Esquerra Republicana. Com pensen vehicular tota aquesta candidatura i tots aquests reptes nacionals o de país, com acostuma a definir-los Convergència i Unió, dient que treballa amb normalitat una federació, que la seva executiva es reuneix ahir per primera vegada des d'abans de l'estiu i que en la reunió no es va parlar ni de les llistes europees, ni de la consulta, ni de la pregunta? O sigui, aquest funcionament és el normal d'un òrgan de govern d'una federació? El que es va parlar, per exemple, vam parlar de pressupostos generals de l'Estat, un tema fonamental, vam parlar de pressupostos de la Generalitat de Catalunya, un tema fonamental, vàrem parlar de quins són els instruments legals que articularem per poder permetre que es pugui fer un referèndum l'any que ve. Vam parlar d'això i, evidentment, és en aquest context que, si podem avançar amb aquestes tres línies, generem un espai prou estable per anar avançant amb els següents reptes. En parlem dels altres temes. A la cúpula d'aquesta federació hi ha una persona que diu, com el senyor Margallo, que Catalunya quedarà fora del sistema solar si és independent. A la cúpula, perdoni? De la federació hi ha una persona que comparteix la lectura dels tractats europeus que fa el senyor Margallo, i que vostè deia amb una mica... Es refereix al senyor Antoni Duran i Lleida. El senyor Antoni Duran i Lleida. Per cert, el senyor Antoni Duran i Lleida que la setmana passada va obrir la porta que la coalició es trenqui.
Vostè ho comparteix? No, jo el que comparteixo és que tenim un programa electoral que és clar, és inequívoc i que ens dona molt marge per poder treballar plegats. Què diu el programa electoral? Les tres coses que deia al principi. Lluita contra la crisi econòmica, prioritat de les prioritats, dret a decidir i estat propi a Europa. Això és el que nosaltres, doncs, el que nosaltres plantegem com a elements de treball conjunt. Creu que Duran i Lleida resta vots a Convergència i Unió quan s'oposa a aquest procés sobiranista? Jo insisteixo, el que és determinant és què estem fent en el Parlament de Catalunya. El que és determinant és què fa el govern de la Generalitat de Catalunya d'acord amb el programa electoral. I els fets parlen més alt que les paraules. Els fets són inequívocs i els fets són les votacions dels 50 diputats de Convergència i Unió com una pinya al Parlament i són l'actuació de tots els consellers, siguin de Convergència, siguin d'Unió, en aquest procés de transició nacional. Això és el que acaba sent rellevant. Estem en un procés que és complicat, complex, difícil, apassionant per alguns, sí. Hi ha algú que s'hi sent més o menys còmode, segur, però l'important és anar avançant en cadascuna de les etapes. I per nosaltres això serà el rellevant. Parlem de consulta, perquè Convergència defensa dues respostes. És a dir, davant de la pregunta vol que Catalunya sigui independent, sí o no. Unió vol introduir... O votar en blanc. Introdueix la possibilitat d'una tercera qüestió, d'una tercera possibilitat, en la línia de la tercera via. Es posaran d'acord amb aquesta qüestió? No, ens haurem de posar d'acord, no només amb Unió Democràtica, sinó amb les altres formacions polítiques. El que mirarem és que la pregunta que surti del Parlament de Catalunya sigui una pregunta al màxim de consensuada política. Quina reflexió fem nosaltres des de Convergència Democràtica? Que això que s'ha anomenat la tercera via, home, existeix en la mesura que hi ha algú més enllà de la franja de Ponent, que ens ho posi sobre la taula, que ens ho digui. No estem veient cap mena de moviment, i d'una manera molt concreta, per part del govern espanyol, de plantejar res que remotament s'assembli a una tercera via. La tercera via es podria arribar a prendre en consideració si hi hagués algú que la posi sobre la taula, però en aquests moments no tenim ningú que la posi sobre la taula. Al contrari, quan la senyora Sánchez Camacho planteja una mena de tercera via absolutament edulcorada, que és un sistema de finançament, diguem-ne que ja hem passat la pantalla aquesta i rep una rebregada tan contundent, l'altre dia qualificada d'acarnissament, fins i tot, sobre la senyora Sánchez Camacho, hi ha algú que plantegi alguna cosa interessant en aquest sentit? Per tant, nosaltres, com a Convergència Democràtica, no anem en aquest pacte que haurem d'aconseguir amb un fullà blanc, sinó amb una posició de partida. I la nostra posició de partida és fer una pregunta al màxim de clara possible. A partir d'aquí, evidentment, s'haurà de negociar, però les terceres vies les ha de plantejar algú a l'altra banda. I a l'altra banda... No hi ha ningú de moment a l'altra banda. No, jo diria, com utilitzant aquella referència indirecta al general Armada, no està ni se l'espera. Ni se l'espera. Jo li volia plantejar el següent supòsit. Madrid no permet la consulta, no es fa la consulta, se va a unes eleccions legislatives, les guanyen els partits independentistes i el dia següent què? No, doncs el dia següent hem de ser capaços de preparar-ho, però el que hem de veure és... Però tenen pensat què fer? El que hem de veure és això. Perquè quan se'n reconeixeran? Madrid no deixa fer la consulta, però hi ha una llei catalana que empararia aquesta consulta. Hem de veure en quins termes ens ho plantegem. Vostè ja va a la següent part. Jo ja dono... Imagini, el supòs més favorable, que ja veurem, però bueno, supòs més favorable, no. L'opció independentista guanya. I després, què? Tant en un tema de consulta com en un tema d'una majoria sortida d'unes eleccions de base plebiscitària, s'ha de fer un acte de sobirania i negociar. Això és el que és determinant amb l'Estat espanyol i la comunitat internacional. Si no dona per avançat, què fem si no es dona per avançat? Però hi ha una situació de fet concret, és a dir, l'endemà han de poder passar coses. Quan nosaltres, el govern de Catalunya, disculpin, li ha demanat al Consell de Transició Nacional que elabori 18 informes, el que estan preparant és com ha de ser l'endemà. El que han d'estar preparats és per tenir una hisenda pròpia plenament operativa, per aconseguir nivells de reconeixement internacional, per garantir qui ens subministrarà i com ens subministrarà l'energia, per plantejar tot el procés de successió de normes. En tot això que vostè està plantejant hi ha respostes? Això ho tindrem elaborat a la primavera de l'any que ve. Perquè els ciutadans
a l'hora de decidir han de tenir dret a conèixer el màxim d'elements i sobretot saber Josep, això però que... Però quines xifres? Perquè segons qui les dona, unes xifres van en doncs això, el Consell de Transició Nacional... Però, vostè ha vist el primer informe del Consell de Transició Nacional alguna, sobre com el dret a decidir? Ens expliques alguna novetat? Què opinaran Obama, Hollande? No, doncs això és... Què opinarà Merkel? Què opinaran els principals països? Ja el tenim? Ja el tenim que dona suport a la Catalunya independent? La comunitat, pot sortir Merkel dient m'agrada una Catalunya independent? No generar entusiasme, però això ja ho sabem. Però la comunitat internacional ens dona pocs elements, però ens diuen el procés ha de ser democràtic, pacífic i molt majoritari. I nosaltres, en aquests moments, estem avançant en aquesta línia. Fa 6 mesos hagués semblat impossible que cap estat de la Unió Europea plantegés cap mena de complicitat amb Catalunya. I ara hem vist fa un mes el cap d'estat, el cap de govern de Letònia, president de torn de la Unió Europea, que ha dit, si els catalans ho fan democràticament i pacíficament, per què no? Senyor... Per què no? M'he quedat molt més tranquil després de saber que Letònia es dona suport. Que sàpiga el senyor Rull, que la setmana vinent el senyor Margallo va veure el primer ministre de Lituània, que va ser un altre que es va manifestar a favor, i l'anirà a veure la setmana vinent, o sigui que... Sí, sí, el senyor Margallo. Evidentment, però és molt difícil girar l'esquena a la democràcia. Girar l'esquena a les urnes, girar l'esquena amb una majoria democràtica. La feina és nostra, per cert, és construir aquesta Margallo majoria. Margallo ha dit que no hi ha cap possibilitat que el president de la Generalitat, Artur Mas, parli demà a aquest fòrum econòmic del Mediterrani Occidental, que es prepara per demà al Palau de Pedralbes, on hi assistirà Rajoy i on Moncloa proposa que hi assisteixi el president de la Generalitat, però que no parli. Sí. Clar. Jo no sé vostè què n'opina. Per cert, crec que es van enviar una carta, no? Ahir a la nit, Isabel? Després de parlar per telèfon, el senyor Homs i el senyor Margallo, sí. El senyor Homs va enviar una segona carta al ministre. Però escolta, carta, ens on encanta, això, jo estic contenta per les cartes, perquè saps que hi ha unes plantilles... Recuperem la tradició epistolar. Exacte, hi ha unes plantilles, els processadors de textos, que hi ha una que és de carta, i sempre m'havia preguntat, i això qui ho fa servir? Doncs ara ho hem descobert. Però de veritat, en carter i tot? No, home, no, per mail. Ah, e-mail, perquè dic... Escolta, el problema és que potser teníem un futur. El problema és que potser la resposta l'envien a la pina de la Generalitat i no a la plaça, com va fer el senyor Rajoy. Està previst que el senyor Margallo contesti durant el matí o no sé si la tarda, amb el mateix sentit, diguéssim, que si vol anar està convidat, però no podrà parlar davant de ningú. No podrà parlar. Ahir, Antoni Duran i Lleida va fer costat al president Artur Mas, doncs defensant que sí, que ha d'intervenir en aquesta cimera. L'escoltem. Si realment es produís el fet de que el govern impedís que el president de la Generalitat pogués pronunciar unes paraules, 3 minuts, que és la seva intenció, 4 minuts d'un discurs de benvinguda, em semblaria sorprenent. Em semblaria, es podria qualificar allò realment d'un veto per part del govern de l'Estat. Per què creu, Josep Rull, que Rajoy no deixa parlar a Artur Mas en aquesta cimera? Evidentment, jo crec que no minimitza el president, sinó que és una actitud de menyspreu en relació a allò que representa el president Mas. No és que vetin Artur Mas, veten la figura del president de la Generalitat de Catalunya escollit democràticament per aquest poble, quan aquesta cimera té lloc a Catalunya. I per altra banda, el president de la Generalitat és el representant ordinari de l'Estat a Catalunya. Uh-huh. Per tant, en aquests moments el Moncloa que hi ha que és una voluntat de càstig i que va en contra de tota la tradició que hi ha hagut fins al dia d'avui. És a dir, quan hi havia una cimera d'aquestes característiques, d'aquesta naturalesa, es fes a la comunitat autònoma que es fet, evidentment el president d'aquell territori podia intervenir. És que molesta, preocupa, fa por que algú pugui sentir els arguments o pugui sentir la veu del representant del poble de Catalunya, del president Mas. Però, parlant darrere d'aquests problemes de protocol, vostè creu que hi ha un intent de marginar la Generalitat de qualsevol acte protocolari? Claríssimament, hi ha un intent de marginar la Generalitat de Catalunya. Ho vam veure la setmana passada. El que va passar a Foment del Treball no va ser una qüestió menor i rellevant. Hi ha una voluntat clara, conscient, premeditada, de minimitzar l'autonomia de Catalunya, de, sobretot, minimitzar la institució de la Generalitat de Catalunya i la figura del president de la Generalitat, i això nosaltres no ho acceptarem, i cada vegada que passi doncs ho denunciarem amb tota la fermesa que correspon. Convindràs
crec que al marge de la institució també hi ha un fet de confiança personal, perquè el senyor Duran es fa un fart de voltar pel món com a president de la Comissió d'Exteriors del Congrés defensant els interessos d'Espanya i ningú li posa en qüestió que aquest senyor s'hagi presentat a les eleccions amb un programa electoral que diu que Catalunya ha d'avançar cap a un estat propi. Al marge de la institució també hi ha un problema de confiança cap al president. I un problema... Te'n faries creus a les reflexions que es fan a l'entorn problema... de la figura de la Generalitat ha aprovat transformar l'Institut Català de Finances per crear un banc públic independent de l'Estat. La mesura s'ha acordat al Consell de Govern d'avui i arriba després de l'enèsim missatge del govern espanyol. Fa només uns minuts el ministre Montoro ha dit que una independència de Catalunya faria perillar a Europa. A hores d'ara compareix davant els mitjans el conseller de la Presidència i portaveu del govern, Francesc Homs. L'escoltem. El que aquí posa és de manifest l'actitud de cadascú i res més, i cadascú que ho jutgi. Nosaltres pensem que és un error situar les coses en aquest punt, perquè és innecessari, perquè és gratuït, perquè això se celebra amb unes dependències que són de la Generalitat de Catalunya, perquè la pròpia Generalitat de Catalunya participa d'aquest esdeveniment. Per tant, una salutació, reitero, fixin-se, demanem 3 minuts per parlar i ens diuen que no. Doncs cadascú jutjarà on hi ha una predisposició per ser respectuós amb les institucions i no una altra cosa, ho lamentem profundament. Si això no es fes mai, si no hi haguessin antecedents... El conseller Homs en aquest moment està parlant justament d'això, d'aquesta cimera que s'ha de fer demà i de si ha d'intervenir o no a Artur Mas. El tema de l'Institut Català de Finances, perquè aquest banc públic independent de l'Estat s'ha acordat abans, ara hem enganxat en directe doncs, aquesta intervenció del conseller. Deixeu-me entrar una trucada, és que se m'acumula el temps i tenim 3 minuts. Jo no sé si sabeu que hi ha hagut una nova polèmica al Congrés dels Diputats, però aquest cas no s'ha produït a l'hemicicle, sinó a la tribuna de convidats. Mireu, el grup socialista ha denunciat que una de les seves convidades a la sessió de control, la professora de Dret Constitucional de la Universitat d'Alacant, Marc Esquembre, va ser sotmesa a un dur escorcoll per accedir a la cambra. Dues funcionàries policials li van demanar que es traiés la brusa i els pantalons, obligant-la a quedar-se en roba interior, com ella explica en una carta publicada a Información.web. Quan va accedir a la tribuna del Congrés, va tenir tota l'estona una funcionària policial al seu costat. El grup socialista creu que en aquest cas hi ha hagut un excés de zel per part dels serveis policials, doncs que es va produir una setmana després que 3 activistes doncs, de Femen interrompessin, com saben, la sessió plenària protestant a pit descobert doncs, contra la llei de l'avortament. De moment el president del Congrés, Lluís Posadas, ha encarregat una investigació sobre el que va passar, però és que tenim el telèfon a Marc Esquembre. Marc, bon dia. Hola, bon dia. Què tal, com estàs? Bueno, estic un poc desbordada, no? Clar. Perquè jo continuo en les meves classes, les meves obligacions docents i no... Agraeix que l'eco que s'han fet de tota la notícia, però realment lo important serà també la denúncia per la via jurídica. Clar, perquè quins motius va donar la policia per fer aquest escorcoll? És a dir, vostè es va sentir vexada? No, aplicació del protocol de seguretat sense explicar res més. Considere des de luego que és una extralimitació, que és desproporcionat, i sobretot que estigués acompanyada durant tota l'estona que vaig estar en la tribuna d'invitats ahir en una policia. Ja, no... perquè vostè, exactament, jo he explicat que dues funcionàries policials li van demanar que es traies la brusa. Sí, la camiseta. La camiseta. La samarreta que portava, no. I els pantalons també? Sí, també. Jo a lo dels pantalons no li vaig dir que no me'ls treuria, que només me'ls baixava perquè, que pa què, volien que m'es... O sigui, a veure, el que volien comprovar d'entrada és que vostè no portés cap inscripció escrita, com les noies del Femen, d'aquesta protesta. I és que no ho sé, perquè quan em van dir lo de l'escorcoll, jo pensava que era per damunt de la roba, per a veure si portava armes o papers o jo què sé, no? Però no m'imaginava que anaven a fer-me això. Li ha demanat excuses al president de la cambra, a Jesús Posada? No, però és que no es tracta de demanar excuses, lo qual estaria ben bé, però no... Ens hem acostumat a que ens demanin excuses i ja està. No, això n'hi ha hagut una extralimitació de poders, s'han vulnerat drets fonamentals i n'hi ha causes jurídics per a demanar responsabilitats i per a que un tribunal declare si efectivament s'ha produït aquesta violació o no, i això és el que vaig a fer. Tornarà a la tribuna de convidats al Congrés? Ah, clar, pot ser, per què no? És que sóc ciutadana també, no?
I tant, no, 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 i tant. No, jo li preguntava, clar, perquè m'imagino que s'ha sentit vexada. Perdó? Dic, sí, vostè s'ha sentit vexada davant d'això. Sí, totalment. És suportar com una mena de ser perillosa, no? De culpabilitat sense haver fet res. És tenir por a la llibertat, no? Abans de que tu pugues exercir lliurement i responsablement la teua llibertat, el que fan és prevenir i controlar i criminalitzar i sospitar, però bueno, a on estem arribant? Marga Sembre, moltíssimes gràcies per entrar en directe a migdia i doncs, denunciar-ho aquí també en aquest programa. Doncs, moltes gràcies. Gràcies. Esperem que no torni a passar excessiu, no? No tenim més temps, estem fora, Lo qual denota una nova arma, les tetes com a arma. Les tetes com a arma, sí senyor. Josep Rull, secretari general en funcions de Convergència Democràtica de Catalunya, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Ens ha faltat temps, Teníem moltes més preguntes per vostè. He intentat parlar molt ràpid, però no sé si me n'he sortit. Gràcies. Parlo tan ràpid com els valencians. Ja, estic parlant ràpid, és veritat. Gonzalo Bernardo, és un plaer. Cristina Fallaràs, Isabel García Pagán. I per cert, marxem escoltant a Pau Casals el dia que avui es compleixen 40 anys de la seva mort, amb aquest cant dels ocells. Gràcies a tots. Demà tornem a les 12 aquí a migdia, si volen. Demà.